Diàleg a vestidors entre les actives. El Barça sortia a defensar el títol de campió, mentre que Pedro Martínez consumia l'última cigarreta. L'àrbitre Monjas escalfava sense forçar la màquina. Epi ho feia amb més convicció, conscient de l'estat del seu genoll. Amb el partit en joc, l'afició blaugrana no va parar d'animar el seu equip. A les banquetes, la concentració era absoluta. Aito García Arneses i Pedro Martínez mantenien la seva lluita d'estratègies. La llotja també va quedar petita de vips. El president del Barça, la seva esposa, el comissionat de la Lliga ACB i l'àrbitre internacional Vicent Sanchís. Precisament els col·legiats, especialment amb la senyalització de les faltes personals en atac, han estat al centre de la polèmica entre els dos equips. Aquesta, però, no va aixecar cap protesta. Els àrbitres tenen molta responsabilitat en aquests partits tan decisius. A la graderia del Palau podíem trobar